La 1:16, és que és barat el galliner, o sigui, ja no sé on estic, ja... Ah, mira, sí, ara sí, ara sí, espera't, aviam, passem llista, ja... Marc Villalonga, què tal, com estàs, Marc? Encantat, què tal? Bona tarda, és que clar, el Mac Edgar ve aquí, m'ho emmerda tot, m'ho deixa tot desordenat i has vist un desastre, un desastre. Va, canviem de tema radicalment, anem a la Quixón de Llibres, parlem de pau. Avui, parlem no? De pau, exacte. Molt bé, que és el que fa falta ara una miqueta, eh? Una mica de pau i tranquil·litat. Sí, amb els temps que corren... Exacte. Es necessita. Però avui la temàtica serà derivada cap aquí, no? Exacte. Uh-huh. Portem unes quantes recomanacions que serien per celebrar el mes de la pau, que és aquest mes de febrer, que ja des de fa uns anys la Biblioteca Districte 2 a Can Anglada doncs, celebra, uh-huh. I enguany s'hi han afegit a Solidaritat i totes les biblioteques de Terrassa. Fantàstic, doncs aquí farem una petita selecció de la gran selecció de llibres que s'hi poden trobar relacionats amb aquest tema de la pau. Però on comencem? Però on comencem? Mira, avui tens tot Can Anglada concentrada, sí. Pendent de tu. Vale, vale. Salutacions, sí. A Can Anglada. 100% deixar. Molt bé, molt bé. Avui fem pic. Vinga, va. Començarem pel Dret a somiar, que és un llibre que, bueno, ja ho diu el subtítol, que és fa propostes sobre una societat més humana. Uh-huh. I representa mostra la diferència entre considerar els teus ciutadans com això, com a ciutadans, o bé, com fins ara s'està fent, més com a consumidors, no? Uh-huh. I una mica com tot això perpetua les desigualtats. És un... Això, ensenyarem la portada, sí, perquè si vols ensenyar... ho tinguin de referència. Eh? Una portada molt xula, plena de globus, eh? Molt bé, el Dret a somiar. El Dret a somiar. Sí, representa que l'autor, el Ricardo Petrella, al final també no només somia, sinó que dona uns consells, unes mesures concretes de com, doncs això, doncs com aconseguir la pau, com aconseguir un món més just. Uh-huh. A partir dels desitjos i somnis que té cadascú, no? Exacte. Molt bé. Què més? No, deixa-me'l a mi. Ah. No, jo me'ls llegeixo tots, home. Clar, llavors... Per la tauleta de nit. Clar, és que llavors ve la Maria i llavors m'esbronca, diu, escolta, els llibres te'ls has de llegir, te'ls has de llegir. Jo me'ls llegeixo. Maria, si m'estàs veient, ja els tinc. Vinga, què més? Anem pel segon. El segon es diu No violència, història d'una idea perillosa, del Marc Orlansky, i representa que aquest parla sobre la història d'aquest terme, no violència. Si el vols ensenyar als espectadors. Representa que explica que és una idea realment revolucionària, fa un repàs de totes les persones que l'han practicat, com han estat perseguides pels estats, uh-huh. I una mica doncs fa això, un repàs històric sobre aquest terme, d'una manera així com molt interessant. No molt feixuc, eh? No, és primet i es llegeix molt bé. Molt bé, sí. Fantàstic. És un tipus de lectura que potser passem a vegades per alt, no? Que va bé parar-hi atenció, no? Sí, més així, en temps tan convulsos de dir, bueno, sembla ser que encara tenim aquests valors que, doncs, que ens oxigenen. No? Que ens ajudaran de ben segur. És una bona eina, diguéssim. Sí. Va, què més? Després tenim un que es titula Els conflictes i la pau, uh-huh. De la Helen Ward, i que, bueno, tracta una mica com abordar els conflictes. El conflicte en si no tindria per què ser... dolent, uh-huh. Sinó lo dolent és la manera d'abordar-lo. Exacte. Llavors parla una mica de Nacions Unides, de com la diplomàcia doncs, pot intervenir en conflictes i pot també, bueno, és a dir, fa una anàlisi de quin preu té la pau i de quin cost tindria la guerra, no? A nivell de vides humanes, catàstrofes mediambientals, a nivell econòmic, etc. Terrible. No? Sí, exacte. Seria una mica terrible. Posa les coses al seu lloc. Mira, abans que imitàvem el Gila, si està l'enemigo, que hi havia aquesta crítica justament a la guerra, no? Constantment. Què més? Llavors, acabaré la secció amb dos contes infantils. Ah, molt bé. Aquests són els que m'agraden a mi, eh? Sí. Un d'ells és començar, com a autora té la Paula Carballeira, uh-huh. I la Sonja Danowski com a il·lustradora. I és un conte que, bueno, és molt... Bueno, la il·lustració és molt potent, és hiperrealista, uh-huh. I et tracta una mica de com tornar... Com comença la vida de nou després d'una ciutat assolada per la guerra, no? I parla d'una família que comença vivint en un cotxe perquè no té casa seva. Clar. I llavors, com mica en mica, també els infants comencen a jugar, comencen a somriure, si el vols mostrar... Sí, i tant que sí. I mica en mica la vida va tornant a poc a poc. És, uh-huh. És molt impactant, però també al mateix temps és molt tendre, és molt maco. Sí, comencen amb la misèria més absoluta, no? Sí, dormen tots quatre al cotxe, uh-huh. I no hi ha cap mena de... Bueno, vull dir, està tot desolat, els sorolls fan més por, perquè ja no tenim els sorolls
d'una ciutat convencional amb el dia a dia, no? Sí, sinó amb aquesta grisó, eh? Exacte. Mm-hmm. Molt bé, exacte. Fantàstic. I per acabar, el Jardí Feliç, una història d'esperança, del Michael Foreman, que aquest també és molt maco perquè comença amb una ciutat desolada i d'un nen que hi planta una petita planta. Ah, caram! La planta va creixent i va posant color, va posant vida. En aquest cas, hi ha un mur on a l'altre costat no hi ha una ciutat destruïda. Jo crec que hi ha aquí com una mica un homenatge a Palestina, no? Uh-huh. I llavors representa que no pot travessar aquest mur i no pot anar als turons i a les zones on abans de que hi hagués aquest filat doncs podia anar a llibertat. El color l'ha de veure a distància, diguéssim. Exacte, exacte. Molt bé, és que estic buscant aquí, mira. Aquí és quan està plantant, diguéssim. Està plantant, representa que la planta arriba a cobrir el mur, no?, i el tapa, i llavors porta, a part de portar animals, porta nens a jugar, és a dir, dona color i dona vida altre cop bueno, en aquell lloc que en un principi comença que no hi ha res. Caram, que tendre, eh? Això, sí, sí, això ens ha arribat a tot, ara estem tots... Ai, però sí que va bé, aquestes coses que també hi han de ser, o sigui, les hem de tenir presents, no? Exacte. Molt bé, doncs, exacte. Escolta, Marc, moltíssimes gràcies de res per tota vosaltres. Aquesta selecció, que la trobareu al Districte 2, però ja sabeu que les biblioteques estan farcides de llibres sobre la pau. Eh? Exacte. I cal que aquest mes de febrer, no només el mes de febrer, sinó tots els mesos, doncs, prenguem atenció d'aquests llibres, però important el mes de febrer que el tinguem present. Exacte, és quan intentem doncs, fer un recordatori. Exacte. Doncs Marc, moltíssimes gràcies. Perfecte. Fem una pausa. A vosaltres. Tu digue-li a la Maria que me'ls enduc, eh? Sí, digue-li, no pateixis, que te'ls quedes i te'ls llegiràs aquest vespre. Gràcies, gràcies. Ja els tornaré, ja els tornaré. Agafo un préstec. Bé, fem una pausa, de seguida tornem. Fins ara.